Clarament hi ha dos grans vectors, no? Un primer vector seria el de la imatge i el vídeo generatiu, molt potent, però també sotmès a una sèrie de restriccions, i després un altre que és l'evolució de la implementació del machine learning i deep learning en cadascuna de les fases dels processos. La producció virtual, al final, és una tecnologia i una tècnica que permet poder rodar amb un set controlat escenes que podrien ser perilloses, tenir inclemències de temps, com pluja, neu o el que sigui. Ara mateix, amb la producció virtual, amb una il·luminació adequada i unes pantalles adequades, permet fer uns moviments molt més realistes perquè els actors també ens donin aquesta sensació de realitat i de realisme a una escena. És important que com a comunitat estiguem presents en aquest tipus de tecnologies que són definitivament cridaneres i funcionen molt bé.